Xarrango! Assaltarem la ciutat de les tristos. Respirarem el fum del... But difficult. Why you bring the prison children? Stigma is highly attached to it. Social stigma is highly attached to it. Ha començat dient que ella no treballa amb grans organitzacions, sinó que treballa amb gent petita. Ens ha agraït molt la iniciativa que està sortint ara de Casa Terra, i ella explica que quan va començar traient 2 nens només de la presó i se'ls va posar al pis amb ella, i la gent li deia: què fas treballant amb presos? Com hi ha gent, saps? Són presos. Hi ha un estigma brutal cap a aquest col·lectiu, no? Mirarem el fum del poble i l'aire dels senyors. Hem traficat 1000 somnis i una il·lusió.